amb l'última novetat que hi ha hagut, que és que el fet d'estar imputat, ja hem decidit que definitivament no el tornarem pas a contractar. Tot el que ha fet aquest senyor amb l'Ajuntament ha estat positiu pel nostre poble. Vull dir que no ha remenat diners, que no hi ha hagut cap conveni. Ara, totes les gestions que ells s'han fet seran posades damunt la taula en els grups municipals en una reunió que tenim dijous que ve. I qualsevol persona que vulgui rebre, que estigui preocupat, que vulgui informació, està a la base de tothom. Màxima transparència, que és un dels objectius d'aquest govern. Tots els regidors tindrem accés, teòricament, a la informació que ens vulguin donar per intentar revisar. Entenem que ha d'haver-hi tècnics al darrere que ens donin suport per veure el què i el com. Sobre tots els projectes, pues, jo ho vaig comentar, està tot sota sospita. Que l'Ajuntament, que l'equip de govern, que és un grup compacte, que és una dictadura però democràtica, que ho aproven tot degut a la seva majoria sense tindre per res en compte l'oposició, ells van a la seva. Nosaltres allà tenim molt clar que volem analitzar en concret el cas de Can Viader. Can Viader era una zona que s'havia descartat d'urbanitzar durant la tramitació fa 2 anys del Pla General nostre, ja s'havia decidit unànimament que no calia tocar aquell tros. Encara que ara hagi sortit com un bolet un intent d'urbanitzar aquella zona, per nosaltres, si no ens ho demostren molt bé la necessitat i veure ben bé les motivacions que hi ha darrere, doncs nosaltres això ho volem aclarir durant aquesta reunió del proper dijous. En Genís Carbó i l'equip de govern estaven treballant en una modificació puntual del pla general. Bé, nosaltres volem saber fins a quin punt això està treballat i ho volem posar sobre la taula. Tots els temes que en Genís Carbó havia rebut l'encàrrec per part del govern, el propi regidor d'urbanisme o d'alcaldia, per estudiar temes urbanístics, estaven tots en una fase de, diguem, de treball i d'avantprojecte de tot. És a dir, cap ni un dels temes que hi ha treballat encara no han gaudit ni d'una aprovació puntual, ni ja sigui des d'una junta de govern o des d'un plenari. Aquest senyor sí que és cert que sobre el paper tenia 2 dies de dedicació. La realitat és que més d'una vegada jo havia anat amb ella a fer reunions i gestions, de dilluns a dimecres, o hi havien hagut reunions o s'havia requerit la seva presència i ell sempre havia vingut. Fos dilluns, dimarts, dimecres, els dies que fos. Els dies que vam fixar va ser dijous i divendres. Però, per exemple, el dilluns era un dia que habitualment ell més d'una vegada havia vingut o ens feia gestions o t'enviava correus, feia, doncs, allò que se'n diu feina fora d'horari o feina des de casa o digue-li com vulguis dir. Són càrrecs de confiança que es van votar el mes de juliol de l'any 2007, que amb el poble li han costat més de 600.000 euros, 100 milions de les antigues pessetes. Els posen els partits, que cada persona faci la seva petita reflexió. Nosaltres sempre hem estat d'acord en que hi hagués un gerent a l'Ajuntament, una gerència, a l'anterior mandat no hi va ser, però el que no hi estem d'acord és que hi hagi 4 càrrecs com es donen en aquest moment. Teníem on ens van enganyar, on teníem que era una necessitat i enteníem que era per ajudar el regidor. Per tant, tal com hem comunicat, enteníem que els sous se l'havien de partir d'alguna manera. No? És cert que ara votaríem totalment diferent. Ara votaríem en contra dels càrrecs de confiança tal com l'estan fent servir. Hi ha prou gent per poder fer les feines que cal fer sense haver de contractar cap persona de fora i més si no coneixes ben bé de quin peu calça la persona aquesta de fora. Mira, el càrrec de confiança és una persona que la contractes en funció d'unes necessitats concretes. En aquests moments Cardedeu necessita desenvolupar-se urbanísticament per poder permetre el creixement econòmic, per poder permetre que tinguem llocs de treball en el nostre poble. I aquest senyor amb això ens ha ajudat. El dia que això Cardedeu no ho hagués necessitat, si no hagués passat el tema Pretòria, aquest senyor hagués deixat de treballar a l'Ajuntament de Cardedeu. És una figura que, cobrir-la o no, està en mans doncs, del grup de Convergència. És obvi que l'àrea territorial és una àrea molt carregada de feina. La figura d'un assessor extern per reforçar temes de planejament urbanístic a vegades és necessari. Pot ser que per temes puntuals, alguna modificació de pla general o algun estudi de detall, es pugui recórrer a contractar a alguna figura externa, algun assessorament extern.
Ja es veurà si serà de confiança o serà en un, bueno, o serà en procediment negociat, buscar tres gabinets, escollir el que millor s'adapti a fer aquell suport i continuarem endavant amb tots els temes que estan en curs. Entenc que un càrrec de confiança, la mateixa paraula ho diu, si ha traicionat a qui l'ha posat, no sé si qui ha posat també hauria de dimitir i deixar el càrrec per a altra gent que no tingui elements de confiança que siguin nocius. Ara volen fer una auditoria. Sempre demanaven a l'oposició fer una auditoria de 4 anys o de 8 anys. Ara només la faran, la volen fer de 2 anys, de l'any 2006 i 2007. Espero que s'estalvin aquests diners perquè el pas que anem, torno a ser reiteratiu, a lo millor aquesta auditoria se la fan des de Madrid, perquè ve algú a saber com van les comptes. Quant a la corrupció, dir-vos també que tolerància zero. Ho deixem molt clar a nivell de Cardedeu i a nivell del país. Tolerància zero. Ara bé, també reivindiquem la dignitat dels polítics, d'aquells polítics centenars que estan treballant dia a dia amb els ajuntaments i que tenen una vocació de servei a la ciutadania.